Hòstia, tia, ets igual que el Fraggle Rock. No saps qui és? No saps qui és el Fraggle Rock? T'ho busco, mira. Saps què, tia? L'altre dia estava stalkejant a un crush meu de secundària, no? I el tio ara s'ha tornat bastant hater, perquè t'hi penja algunes fotos que dius, que creepy, no? Però vaig trobar una que sortíem junts i lol, tia, encara teníem swag, saps? OMG. M'ho passes al català? Joana, what the fuck? Noies, no em dóna la vida. Porto un hype de l'hòstia. És que demà tinc una presentació amb en David i em foto un cringe perquè l'altre dia li vaig fer un ghosting, però perquè ella em va fer un shaming quan li vaig ensenyar el meu TikTok. I li vaig dir, ciao. Flipping. El què? El shaming o el ghosting? El semen? No ho entès res? Ok, boomers. Mira el Fraggle Rock!